bon dia a tothom. Tinc la veu una mica quebrada i penso per això. Per allí hi trafiqueja un home jove nas, alt, encorbat, de crani punxegut, nas d'àliga, boca contreta, pel aspre i ulls blavosos, esquixats de volves més fosques que els hi donen aparències i fredors de marbre jaspiant. Sol estar arraulí prop del braser o bé mitjajagut en el seu banc, que brull amb el fregadís son cos rossegat de mantra, estrimit de misteri, malalt de silenci i de penumbra. Son trajo de vellut és tan semblant de color amb la muralla que no és pas fàcil de distingir-lo a primera vista. El visitant que entra allí l'endevina per a brum, festec i agressiu que llença des de son escambell on amb la face entre les mans sembla rumiar constantment. Tot ell, aduc, sa cara està cobert d'aqueixa melanciosa i humil patina que unifica la tonalitat de les coses en els ombrivols sojons on flaira l'encens i els llavis xuxeigen. Els objectes que té a l'entorn estan tots coberts d'una capa de tartar, secreció de ses manasses, que s'estén fins als caires dels retaules i els daurats de les estoles. I ell estima tot el que toca amb un amor gelós que el fa insociable. No ha volgut mai ajudar. Branda Sola Maria, que és el nom de la campana, que sempre havien sigut dos per brandar-la i ell sol dorm en una cambra situada a l'altra part de l'església, tan isolada, tan tètrica, tan veïna a galeries, escales i buidors, atapeïdes d'enigmàtiques tenebres que s'hi desveien els més coratjosos. Aquest home es deia Josafat. Era un pagès vingut del cor de les Guilleries, de grandasses sentí vocació de consagrar-se a Déu i decidí, sense consultar-lo a ningú, un dematí fugir de casa seva i es presentar al seminari sense recordar-se que no sabia de letra. Tanta ingenuïtat el feu celebra. Mestres i deixebles explicaven sa història i amb ell se divertien, però en Josafat era tossut i tenia mal geni. Volgué aprendre la letra i posa mala cara als que se'n reien. Mentrestant, com que de poble no havia dut més que un farcell de roba, el flobiol de pastor i una vareta de freixa, visqué de miracle fent pareades i petites feines, enganxat en les esglésies anuncis religiosos, de societats catòliques, targes de convit, de funerals i enteros, de sermons i novenes, servint conscienciadament els capellans, els quals l'ajudaven tant com podien, admirats d'aquella fervorosa constància.